Les donacions de sang són un dels indicadors de la qualitat social d'un país. Per al president de la Generalitat, José Montilla, la xifra de donants mostra la solidaritat i l'altruisme dels ciutadans. Així ho ha expressat en el marc del Dia Mundial del Donant de Sang, que aquest any ha tingut com a seu Barcelona. Catalunya té prop de 40 donants per cada 1.000 habitants, una xifra que situa el país com a referent i permet cobrir part de les necessitats de sang i de plasma. Per això el govern redobla esforços per conscienciar i animar la població a donar sang, sobretot els joves. El donant ofereix la seva sang pensant potser en algú que coneix, però sabent que segurament la rebrà algú que no coneix. I qui la rebi estarà agraït al sistema sanitari del seu país. Això és el que vol aconseguir i vol seguir sent Catalunya, una societat de qualitat referent per la generositat de la seva gent. Aquest Dia Mundial ha estat pensat com un homenatge als donants. Organitzacions com la Creu Roja o les federacions de donants catalana i espanyola han estat presents en l'acte, que ha servit també per presentar el nou símbol dels donants a tot el món, dues tiretes blaves i creuades. L'any que ve, la ciutat argentina de Buenos Aires prendrà el relleu de Barcelona com a capital mundial de la donació de sang.